Pep Gomar Tano ja és fill predilecte de Gandia. Moi Motors fa lliurament dels cotxes oficials a les falleres majors de Gandia. Un saló de plenaris de l'Ajuntament de Gandia, ple de gom a gom, rebia ahir a la nit a un històric de la ciutat, com és Pep Gomar Tano, al qual se li otorgava el títol honorífic de fill predilecte, la distinció més alta que pot concedir la ciutat. La corporació al complet donava una rotunda aprovació a l'expedient que recordava tota la trajectòria d'una persona compromesa en Gandia, una llegenda com a pastisser, mecenes de diverses causes, entre elles el seu estimat bàsquet, i que suposa també tot un reconeixement a la seva família i la cultura pel treball ben fet i la qualitat. En la seva habitual desinvoltura i simpatia, Tano excusava llegir ell mateix el discurs que havia preparat, ja que una recent operació li havia deixat minvat en les seues facultats visuals. Era la seva filla, Marianne, la que posava veu a les paraules de son pare, que resumien en un enorme agraïment. Gràcies al tio Tano i a la tia Fina del Pou, els meus pares, de qui vaig agafar l'ofici. Gràcies a tota la gent que va treballar i viure en ma casa. Gràcies a Manolo, que em va descobrir el món del bàsquet. Un president que a les canastes cantava «Gol!». Un esport que em va enamorar i em va donar moltes satisfaccions. Gràcies als meus fills i als meus nets, que és el millor que m'ha passat. Els estime i els admire, estic profundament orgullós d'ells. Han lluitat molt per a que Tano no desapareguera. Quan vaig i veig la meva filla Màriam darrere del taulell, tan feliceta, és com tornar a casa. Esperareu que diga algo de Lola? Encara que puga semblar bona, està tot el dia xillant-me. El discurs de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, precedia a la imposició dels símbols com a fill predilecte a Pep Gomar. Com ocorre pràcticament amb tots els gandians, Prieto relacionava Tano amb el bon menjar, fins i tot amb la seva infància. La primera pastisseria de Tano, en poc temps, es convertiria en un dels millors emblemes de Gandia. Al mateix temps que els paladars dels gandians abandonaven la bromera massa ensucrada per la distingida nata, diverses persones, personatges de Gandia i grups generacionals es coneixien i es mesclaven allí. I allí, en la seva primigènia cafeteria, es va caure, abans que nasquérem molts de nosaltres, la transició democràtica. Sentides, algunes fins i tot emotives paraules per part dels portaveus de les formacions polítiques de la Corporació Gandiana, acompanyaven a Tano durant la velada. Visiblement emocionat, el seu amic, el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, recordava vivències i anhels relacionats amb la figura de Pep Gomar. També el portaveu del Partit Socialista, Vicent Mascarell, a més del representant del PP, Víctor Soler, i el regidor no escrit, Pascal Renol, se sumaven a enaltir el nou fill predilecte. El país que mai no havíem fet i que gràcies a homenots com tu estem fent un poc més nostre. El més important per ell de Gandia era Tano, que ell tots els diumenges venia des d'Alcoi a Gandia per a comprar productes de Tano. Adrede d'Alcoi a Gandia per a visitar a Tano. En aquest moment vaig sentir orgull de ciutat, vaig sentir aquest orgull pixaví que només els gandians poden sentir. En aquesta Gandia no tan llunyana, des 80 o es 90, era pràcticament l'únic lloc obert a determinades hores del cap de setmana. Era un punt de trobada on Tano no fallava mai. I a l'espera de que siga el seu torn, assistiren al ple extraordinari d'ahir els futurs fills predilectes de Gandia, Marilés Azcón i Vicente Rocher. No tengo ni idea, porque a nosotros nos tocaba, este señor y yo, los íbamos a hacer los tres el mismo día. Y cuando es mi sorpresa, que me dijeron que no. Por lo tanto, no sé el regalo que será. Sí, és pues un dia especial per a Pep, per supost. Jo espero que el dia que em corresponga a mi és una gran satisfacció que se vagin a recordar de mi. I és un honor per a mi. Família i amics acompanyaven a Tano en una nit tan important. Entre ells, algú molt especial, el tècnic Isma Cantó, tota una llegenda del bàsquet de Gandia, que va viure anys daurats a la ciutat amb Tano com a president de la institució esportiva. La veritat és que la meva estima personal, no sols del meu pas com a entrenador, sinó per com és com a persona, ha fet que vinga amb tot el cor a veure aquest nomenament, que crec que és justíssim. I una anècdota que recordo és la por que va agarrar ell, que després ha sigut justificada, voltant un volcà en la illa de La Palma, justament, ell, el vent que feia,
que estàvem a punt d'embolar-nos, la part que va agafar Pep en aquell moment. És l'anècdota més això que recorde d'ell. El PP de Gandia ha posat en marxa la campanya Les mentides del PSOE, en la qual tracta de traure a la llum els més de 100 incompliments que han detectat els populars de les propostes socialistes realitzades en el programa electoral tant de 2015 com del 2019. D'esta forma, des d'avui mateix fins als comicis de maig, els populars donaran compte d'estos incompliments. El candidat a l'alcaldia de Gandia pel Partit Popular, Juan Carlos Moragues, ha enumerat les tres primeres d'ella mentides socialistes, com són l'Hospital de Crònics, la línia d'autobús elèctric a la platja o el Centre de Dones 24 Hores. Y hoy presentamos la campaña de las mentides del PSOE. Vamos a someter a examen, lo hemos hecho, lo que son las propuestas hechas en estos dos programas electorales del PSOE en 2015 y en 2019. Y hemos detectado más de 100 incumplimientos, más de 100 mentiras en la campaña del PSOE. Y a partir de hoy vamos a anunciar un incumplimiento, una mentira del PSOE cada día desde hoy hasta que lleguen las elecciones. I en la crònica política els avancem un nou nom de la candidatura del PSPB-PSOE de Gandia a l'alcaldia. La presidenta de l'Associació Espanyola contra el Càncer a Gandia, Maribel Codina, formarà part d'esta candidatura, concretament el número 8 de la llista. Codina, amb una adolescència molt dura per la mort prematura dels seus pares, es presenta com tot un referent per als socialistes. De fet, ja fa gairebé una dècada que va entrar a l'Associació Espanyola contra el Càncer com a voluntària. Codina confia poder també ajudar amb el seu treball al projecte socialista que lidera Prieto a Gandia. A més de Codina, coneguem el cas de la número 10. Es tracta de la grauera Elena Moncho, qui és membre de l'executiva de la Federació de Falles de Gandia i col·laboradora de la nostra secció Ser Fallers, en Ràdio Gandia Ser. Jo vull que facis el que has fet per l'associació, que t'has volcat per les persones. M'agradaria que ho feres per la ciutat de Gandia. Ho tens bé, José Manuel, perquè per a mi no és feina i ojalà el dia tinguera més hores i poguérem treballar més. Benvinguda. Gràcies. Avui és 24 de febrer i fa un any es despertàvem amb la notícia de l'inici de la guerra. Rússia havia atacat a Ucraïna i començava una invasió que avui encara continua. Per a no oblidar el sofriment del poble ucraïnès i demanar la pau en el món, este migdia s'han celebrat en molts municipis de la comarca de la Safor una concentració silenciosa. A Gandia, representants polítics ucraïnesos que residixen a Gandia i famílies refugiades també s'han acostat a la plaça Major, on desenes de persones els han acompanyat en este acte de suport al seu país. Les banderes d'Ucraïna han presidit la concentració, que és una primera cita d'altres actes que estan previstos per a demà dissabte. Una jornada en la que les associacions de la comarca Ucrania Une Corazones i Ucranianos de la Safor han convocat també una altra concentració a les 12 del migdia en la plaça Major de Gandia, que arribarà en comitiva des de l'Avinguda República Argentina, on partirà a les 11 hores. En el centre de la ciutat, un minut de silenci recordarà els que han perdut la vida en esta guerra. Moll Motor fa lliurament dels cotxes oficials a les falleres majors de Gandia. Es tracta de dos Mazdas, amb els quals Marta Millet i Maria de Sant Feliç podran acudir amb comoditat a tots els actes que tinguin aquests dies de festa. 16 anys són els que porten Moll Motor cedint els cotxes de les falleres majors per als seus desplaçaments durant els dies de falles. Una col·laboració que ha destacat l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, que agraïa la implicació empresarial en la festa. En el seu 60 aniversari, Moll Motor ha volgut demostrar una vegada més el seu suport al col·lectiu faller, com explicava Víctor Moy, CEO de l'empresa. Ahir a la Federació de Falles la tasca que fa per arrelar a les empreses a la festa, i des de fa molts anys aquesta trajectòria entre les falles i el món econòmic és forta, i això parla bé també del nostre teixit econòmic, i això referència a dues coses. El primer, que la festa té capilaritat en la societat, que bueno, se nutreix directament del teixit econòmic, del pol econòmic de primer ordre que és Gandia i la comarca, i després que no és menor el percentatge d'economia que mou la festa, i això s'ha de tindre en compte. I a més també molt contents perquè este és l'any del nostre 60 aniversari i bueno, pues, molt orgullosos de col·laborar en tots els actes en rellevància cultural i esportiva en la ciutat, o sigui que feliços.
quant al model de cotxes, enguany s'ha apostat per Mazdas híbrids i sostenibles, perquè puguen circular sense restriccions i amb totes les comoditats. Uns vehicles que han encantat a les falleres majors. Durant l'acte, el president de la Federació de Falles de Gandia agraï la implicació de Moll Motor amb les falles, no sols amb la cessió d'aquests cotxes, sinó també amb els seus premis a les falles escolars, que es donaran a conèixer el pròxim 15 de març. No m'han deixat pegar la volteta, però sí, clar que sí, hem entrat, els hem vist, ens han contat com són. T'ha agradat o què? Sí. Quin dels dos t'agrada més? Són idèntics. Ells són la nostra família fallera. La meva ambició des que soc president era crear aquest entorn familiar en la que, bueno, pues un grup de gent que estem al voltant d'esta festa de les falles ens sentirem com a família i ells són part de la nostra família. La Conselleria d'Agricultura podria finalitzar el proper any la concentració parcel·lària i donar seguretat jurídica a més de 900 propietaris després de mig segle d'incertesa al marxar el Pegoliba. La concentració parcel·lària pretén reubicar les parcel·les dels veïns fora de la zona de màxima protecció del parc natural, oferint-los l'equivalent de les seues terres mitjançant una permuta. El projecte contempla la reubicació de més de 2.000 parcel·les que ocupen al voltant de 830 hectàrees.